Algú em demana que com es pot fer l'exercici 10, 11 i 12. Es pot fer com tots els altres i com diu el vídeo de resolució manualment. I manualment seria traçar rectes que vagin del punt de referència a cada un dels punts i després des d'aquí posar el transportador i marcar l'angle, fer un punt, unir amb una altra recta i mesurar aquesta distància i aplicar-la a la nova recta. I fer el mateix amb tots els altres punts. I així podríem fer tots els punts traslladats amb un gir, els unim i ja ho tenim. Val? Però en aquest cas, el 10, l'11 i el 12, si són angles 90 o 180, la cosa podem utilitzar una drecera. Si està el paper quadriculat i si es demanen 90-80. Per què? Perquè 90-80, ara farem que és 90 i 80, unim això, fem una perpendicular, aquest aquí, i ja tenim l'angle recte d'aquest punt. Val? Això què significa? Que només hem de fer els moviments canviant la X amb la Y i la Y amb la X. O sigui, la distància que hi ha, ara marcaré els punts, la distància que hi ha entre aquest punt i el punt de referència és 2 horitzontal, i un vertical. Doncs el que hem de fer és 2 verticals i un horitzontal. Val? I aquí ho fem amb tots els punts, no cal traçar això. Això ho he traçat per demostrar que és un angle recte. Llavors, d'aquest punt del D, del de referència al B, tindríem 2, 4, 5 horitzontal i 3 vertical. Doncs hem de fer 3 horitzontal i 5 vertical. 2, 4, 5. 2, 3, 4, 5. Vale? Ja tindríem el B girat. I ara l'últim seria el C. 3 horitzontal, 4 vertical. Doncs hauríem de fer 3 horitzontal, doncs 3 vertical i 4 horitzontal. 2, 4. Tornem-hi. 2, 4. 2, 4. Ara uniríem els punts i ja tindríem la figura girada. Anem a comprovar-ho amb l'eina que ens dona això, rotació del punt, rotació al voltant d'un punt. Seleccionem la figura, el punt, i ens demana com el volem girar. I li diem 90. D'acord? I trobem que és el mateix, ho tenim bé. D'acord? Això, 90 graus.